El llibre d'Enemigues de l'ànima és un conjunt de contes que reflecteixen situacions humanes quotidianes. El que més m'interessa potser són les relacions personals, i això és el que reflecteix, i per tant trobarem des de situacions que són més dramàtiques, situacions que són més humorístiques, una mica es conjunten, oscil·len aquests dos tons. Els temes que planegen són temes propis de la condició humana, des de la rivalitat, enemigues de l'ànima, des de la por a la mort, l'acceptació de la malaltia, l'odi a vegades incomprensible, la tendresa, l'amor, el desamor, etc. Per què d'aquest títol, que potser és una mica estrany? Bé, perquè hi ha un relat que es diu així, però també d'alguna manera dona unitat perquè també plantejo l'ambigüitat de les relacions i fins a quin punt les enemigues, a part de tenir-les fora, suposades enemigues, també les podem tenir a dintre. I, bé, espero que us agradi.